amb el suport del Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya. Bé, bona tarda a totes i a tots. En primer lloc, doncs, per donar tret de sortida a aquesta festa major d'enguany, tot i que ja fa un parell de dies que es fan activitats complementàries, tenim aquí en Francesc Cavaller. Aquest any li ha tocat amb ell, un vaganès il·lustre, i bé, no hi hauria millor persona com per presentar la festa major d'enguany. Què puc dir d'en Francesc Cavaller que no sapigueu, no? En Francesc va néixer a Badalona i als 15 anys la seva afició a l'excursionisme el va portar a Bagà, on 10 anys més tard va formar una família. El seu arrelament vaganès va fer que sempre que l'haguem vist estava vinculat molt intensament en diferents entitats locals, així com també en la vida cultural del poble. Durant molts anys va combinar la vida de botiguer i fotògraf amb la de col·laborador, corresponsal i columnista de premsa comarcal. De la premsa comarcal se'n destaca la tasca de corresponsal al diari Regió 7, a Ràdio Berga, a Ràdio Porreig i, com no, a la nostra, la Ràdio La Vall, de Bagà. La seva inquietud per preservar la història vaganesa ha anat més enllà de fer xerrades a les diades culturals o de portar articles en revistes de dins i fora de la comarca berguedana. Tant és així que vaig tenir el goig de poder presentar l'últim llibre seu, que és el del Molí de la Sal. A més, com deia, se li ha publicat un ric ventall de llibres fruit de les recerques sobre personatges o altres temes històrics de la vila, així com també obres de teatre. Una altra gran inclinació d'en Francesc és la música. Va ser membre d'una coral i d'una colla sardanista. Autodidacta en aquest camp, té enregistrades fins a 12 sardanes per cobla. El gran treball fou la recuperació i recopilació d'una setantena de cançons populars de la gent gran de la vila de Bagà, totes elles cantades per l'Antònia Casals i el Gil Casals. Actualment, també, a més, no m'ho podia descuidar, forma part de la confraria de campaners i carillonistes de Catalunya. Per tant, com veieu, en Francesc és un vaganès de mena, una persona que coneix el poble, la vila, de la millor manera que podem pensar, i ara a veure doncs, què ens presenta també en aquesta nova faceta de pregoner. Un aplaudiment per Francesc. No sé, vaig buscar, i al final un dels números que va sortir, hi ve un títol. La plaça més bonica del Berguedà és la plaça Porxada de Bagà. Vaig llegir que havien fet un concurs als berguedans i doncs, aquesta és la solució. He estat vigilant l'hemeroteques, no aconsegueixo trobar, diguéssim, allà on estava publicat. Però sé que el dia la més bonica del Berguedà, quan vaig fer la sardana plaça Porxada de Bagà, vaig posar aquest apartat, la més bonica del Berguedà. La hemeroteca algun dia sortirà, si va ser, no m'atreveixo a dir el nom de l'editorial, perquè l'any 86 o així va deixar de córrer, vull dir, es va difuminar de la cadena de periodisme. Bé, això us ho dic així en condicional. Algun dia potser podrem dir ja la tenim i exactament com va anar la cosa. La plaça de Bagà ha tingut noms diferents.
li han dit plaça Reial, plaça de la República, segona República, i actualment plaça de Galzeran de Pinós, i amb un apartat del rescat de les 100 donzelles. Però quasi bé, la majoria diem la plaça Porxada, sí, allà. La plaça de les Voltes, allà. Això és Galzeran de Pinós, sembla que és massa llarg. I en un moment, pim-pam, doncs està dit, està allà. Fent memòria de quan els embalats d'aquí Bagà, el jovent, doncs disfrutava molt i tenim molts records. Un, que l'Esbart va fer la presentació oficial amb un, embalat l'any 1951. I tinc memoritzada una fotografia que hi ha a l'orquestra i al fons, ja en direu quina època era, a la darrere hi ha un decorat i es veuen unes ratlles, unes estrelles, i van espetegar amb una rodona que pot significar una estrella. Aviam. I diu la foto aquesta: en el cielo de la patria brilla una estrella radiante, que es la de nuestro caudillo Francisco Franco triunfante. Només faltava a aquella estrella sortir el lleó aquell de la Metro Goldwyn-Mayer, perquè la imatge és aquesta, eh? Suposo que, clar, els músics estaven obligats perquè era la postguerra, i algun d'aquests que tocava doncs era el Joan Soler, Joan Músic, que li dèiem, de Guardiola, que es va fincar a Bagà, a Guardiola concretament, i va dirigir caramelles, corals, en fi, era una anècdota d'aquelles. Thank you.
Si fes veure que
em crec la meva mentida, carregant aquest pes no et podria viure. Yeah, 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 yeah. Si et digués que ets l'amor de la meva vida, no podria complir amb les expectatives. Cada dia que et vist és un puto regal. El que passi demà tant em fa ja. Quina tarda vam passar, bufava tramuntana de rises entre onades, i la teva mirada se'm va quedar clavada. Després de mil històries, al setembre ens hem plantat, i és que és una putada que es faci por tan aviat. I si tenim molt a perdre, i si no ens tornem a veure, no em diguis que això s'ha acabat. La capem de la gent agafats de la mà i em diu anem-nos a banyar. L'aigua és salada, l'aigua és salada, i em veig tan dolça, tan dolça, i m'acosto a la teva galta i ho dius tot amb la mirada. Que no s'acabi, que no s'acabi l'estiu, l'estiu. Sota la lluna, prendiendo sativa, sobre la panxa m'hi poso una petxina i t'enyoro tant. Sé que s'està
Som el grup Son de l'Havana i per nosaltres és un plaer, una vegada més, tornar a vindre aquí a vagar en el dia de la vostra festa amb aquesta fantàstica platea, eh? Molt bé, bé, esperem que la nostra música d'Havaneres, de cançó de taverna, de valsos mariners i alguna altra cosa que tenim preparada per tots vostès sigui de l'agrat de tots i passem tots plegats una bona estona de música. Veient tus mirades al confundido de los de tus ojos la noche y la luz de los rayos del sol dulce es la palma pero más lo es tu voz de la amargura quita del corazón y al contemplarte suspira mi labor bendiciéndote mucha sin par porque en Cuba eres tú. Fins arribar a la platja on tan dolç és recordar i veure la imatge bruna en el seu vell despertar de la nit d'aquests somnis és tan grat de cariciar. I quan la vegi sola, no sé què tornar. Doni la abraçada que li envia. Digues-li que sí. De la boca del canó, només surten el record.
si escolteu la seva veu, el canon està tot el món i la gent de tot arreu. No més guerres ni més morts, no més bombes ni més foc, som el canon de Oh!
si encara hi ets és un plaer haver aguantat la vida amb tu. Ens ha ajudat al fons en tot és fosc, quan ho veiem tot perdut.